Estem en Nadal. És un temps de donar, és un temps de compartir i és un temps d'estimar. Des del municipi de la Llosa de Ranes i en nom de tota la corporació municipal vulguem enviar-vos un missatge de pau i d'harmonia. També vulguem donar-vos un gran desig, el desig que la salut i l'alegria estiga en totes les vostres cases, en companyia dels vostres familiars i de la vostra gent estimada. Però també vulguem, en este Nadal tan especial, donar-vos i apel·lar a la responsabilitat i a que siguem molt prudents. Són uns Nadals especials i és molt necessari que puguem estar tots i que ho puguem celebrar, sobretot en temps que tinguen que vindre. Desitjar-vos un bon Nadal, unes bones festes, que l'any 2021 ens faça oblidar este 2020, que vinga ple d'alegria, ple de canvis, sobretot ple de salut i de la gent que estimem. Bon Nadal i bones festes.